Psst, passa, passa. Ja ets dins del Barça reservat. Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts al Barça Reservat, episodi 6 ja del Barça Reservat, ja ho sabeu, a l'app de Catalunya Ràdio, àudio o vídeo, allà ens trobareu, però també a YouTube, a Spotify, a iVoox, Apple Podcast, a totes les plataformes ens trobareu allà amb àudio o amb vídeo per sentir el que us expliquem, coses molt interessants, informacions i també batalletes. Ara estàvem fent batalletes amb el Jai Miguel, l'Oriol Domènech i el Xavi Campos, amb batalletes, no sé si dir-ho així, li buscarem un nom més glamurós. Ja el vam buscar la setmana passada. Va, està bé, no? Això és com ho diem. T'agrada batalletes, no? Les batalletes. Les batalletes, però també parlarem de... Això vol dir que ens fem grans, eh? Si en tenim és que ens fem grans. Això és veritat. Però són molt interessants, sempre fan riure molt. A mi m'agrada molt quan us poseu a explicar coses del Dream Team, quan tenies tant accés als jugadors, a mi tot allò m'agrada molt. Però no només farem batalletes avui, eh? També parlem de noms propis. Parlem de Nico Williams, cosetes de Vitor Roque... Llegendes urbanes que potser no són llegendes urbanes. Allò que els jugadors, els vestidors de futbol i el vestidor del Barça ha vetat fitxatges? Això és veritat o no és veritat? Home, Mascherano va vetar Íñigo Martínez, que ha acabat arribant. Veus, aquest ja és un. Però potser n'hi ha hagut més. I millor no parla de Messi. És que potser Íñigo Martínez el va vetar Messi... Via Mascherano. Via Mascherano, eh? No, el va vetar Mascherano via Messi. Bueno, no fem molts spoilers, no fem molts spoilers. Però avui, Jaime Miguel... Alguna llegenda urbana, que potser no és llegenda urbana, no també explicarem urbana, en sí. Aquesta línia. Però com que hem començat amb batalletes, escolta, vam dir en el capítol 5, crec, l'últim capítol... No, l'últim no vas venir, el 4. Ah, no, el 4, vam dir, escolta, estaria bé fer un Barça reservat una mica vintage. I dic, ostres, seria superdivertit. I avui... Jo t'he de dir que m'he començat a pensar anècdotes... I només faries vintage. Vintage, i dona per fer fins al mes de juny, cada setmana una anècdota vintage, eh? No t'acomodis en el vintage, no t'acomodis en el vintage. Dona confort. També volem notícies. Hi ha alguna amb Javier Miguel de protagonista? Una moto aquàtica? No. Sí, ja se la sap. És esa. Està a la llista, està a la llista. Per algun dia preparada. Moto aquàtica, Javier Miguel. Va ser grossa, va ser grossa. Que l'expliqui, que l'expliqui. Ja l'explicaràs l'altre. Va ser grossa, eh? La vas liar molt, eh, Javi? És que la lies molt, Javi. Mira, posa el pèl de... Això no recordo, net. Va ser una cosa... Em va commocionar, la veritat. Sí, eh? Doncs, ostres, boníssima. T'ha explicat o no? Alguna vegada? Sí. Segur que l'hauràs explicat. Bueno, de fet, el Reixac... Sí. Va fer una... Al Mundo Deportivo, en una entrevista, ho va explicar una mica. Per què Overmars no va jugar a una semifinal de Copa? Mare meva. Ja ens podem fer la idea. Ja ens podem fer la idea que hi ha una moto aquàtica pel mig i Javi Miguel també culpable de que Overmars anés a la moto aquàtica. Però vaja, ja m'ho imagino. Un dia que l'expliqui, va. Doncs ja l'explicaràs, va? La deixem per un altre capítol. Avui fem un altre, fem un altre. Oriol, va, comencem amb un vintage. Una del Dream Team. Oh, m'encanten, m'encanten. Del Dream Team i un programa de televisió. Ho expliquem pels que són més joves i no ho saben. Són molts, els joves, presentat sí. Per 5 jugadors al Barça. Sempre un programa de televisió, em sap que era l'any 92, a Televisió Espanyola, dirigit per Quique Guasch. Ara imagineu-vos que ara hi hagués un programa a TV3 que presentessin Pedri, Lewandowski, De Jong, Ter Stegen i Araujo. Pues això a l'any 92 va passar. Que és un programa que tenim molt èxit. I que presentaven Alex Sanko, Salinas... I de què era el programa? Feien entrevistes, participaven altres jugadors, els presentaven Alex Sanko, Salinas, Eusebio, Chiqui i Pep Guardiola. Ara et sembla impossible que pugui passar això. Era un programa que tenia molta audiència, tenien entrevistats... A dos en català, al circuit català de televisió espanyola. Sí, de primer nivell, va passar per allà el Serrat, el Tricicle... I Zubi no bastava? O sigui, aquests cinc eren fixes i després hi havia rotació. Després hi havia altres jugadors que passaven per allà. Però aquest programa es feia durant la temporada, entre partits? Sí, era un programa setmanal. I gravaven, entre partits. I que hi havia, com ara en grans programes, entre els polítics hi havia piques, hi havia a qui convidaven i a qui no. I els jugadors rebien trucades, el convideu-me... Va durar poc. Exactament, quan els mesos que va durar, no recordo. Però un any com a molt, no? Home, d'un-hi-do, un any. O potser ni un any. Jo crec que no va arribar l'any. No va arribar l'any. Ja pot ser. I què va passar? Bueno, aquí explicarem la història de com va acabar, que jo crec que no s'ha explicat gaire o no s'ha explicat mai. De per què va acabar aquest programa. I no era perquè no tingués audiència. No, això segur que no. Això segur que no. I qui va ser el culpable? Què va passar? El gran Johan Cruyff, que un matí d'una setmana qualsevol, quan arriben els jugadors allà per entrenar, cita en una sala que hi havia al costat del seu vestidor els 5 protagonistes. Ell amb el Charlie, i cita allà els 5. Alex Sanko, Julio Salinas,
a Xiqui, a Eusebio i a Pep Guardiola. I els comença a dir que no pot ser, perquè els jugadors no estan concentrats, perquè hi ha altres jugadors que també voldrien participar però no participen, que això no porta molt bon rotllo a l'equip, i que aquest programa que s'ha d'acabar. I ja està, i s'acaba. I llavors Alexanko, que era una mica la veu... Era totalment el líder del vestuari i també una mica el líder del programa. Diu, oye, mister, que tenemos aquí firmado un contrato hasta final de temporada y que vamos a acabar la temporada, que lo tenemos que hacer y ya está. Y aquí la bona es la respuesta del Johan Cruyff, que era una de las respuestas míticas que tenía ahí. Que, ah, bueno, pues vale, será un programa hecho por suplentes. però el bo de tot és que, curiosament, o sigui, no estava preparat aquest migdia per altres temes, he dinat amb el Julio Salinas. Sí? Tu, eh? Ah, d'acord. L'he explicat, que explicaria això. I després d'aquesta frase, jo la història va quedar aquí, amb aquesta frase mítica del Cruyff, que això explicat pel Xiqui té molta més gràcia que explicada per mi, però bueno, però que la història acaba aquí, que és, bueno, pues vale, serà un programa hecho por suplentes. Que les altres van mirar i van fotre el que van dir, bueno, pues això, pues... S'ha acabat ja aquí, no? Però ja va haver-hi un pas més, que és que Julio Salinas li va respondre a Cruyff. Va dir, bueno, yo ya soy suplente, lo seguiré haciendo. I el Cruyff va respondre, sí, Julio, tú lo puedes hacer. Son los otros cuatro que no quiero que lo hagan. Qué dur. Duríssim, per Salinas, sí. Això. I ell t'ho ha explicat bé, amb els anys ja ho recorda bé, això. Julio Salinas, anècdotes amb el Cruyff en té per donar i vendre. Ostres, que bona! T'ho imagina't. Ara, Cruyff, bona, eh? Sempre tenia sortides molt bones, eh? Tenia moltes sortides. Avui també el Julio m'ha explicat que en aquella reunió va tenir una altra sortida. Perquè mentre el Johan els diu, no, porque hay jugadores que no están contentos, porque claro, porque cobráis mucho dinero y tal, i es veu que els cinc que eren els protagonistes del programa també pagaven els que no hi anaven. Els donaven un fixe per tota la temporada i cada cop que un d'ells anava al programa, a part un plus. I això els va... Alexanko, no sé qui, li va explicar a Johan, no, però ells també cobren, ganen dinero, el resto de la plantilla, todos están muy contentos. I diu, ah, vale, pues ahora me quedo más tranquilo, porque así sé que soy justo y juego a todos por igual. Budíssim. Cruyff no cobrava, d'aquell contracte? No m'imagino que no crec. Jo crec que a mi que penditaran a tots els jugadors. Bueno, això ens ho podria explicar. Potser si hagués cobrat, llavors, eh? Això ho podria explicar Quique Guas, que era el director i el líder d'aquell programa. Que gran, 15 anys, quina sort que vau tenir de conviure amb aquests jugadors i aquesta etapa i aquesta època. M'agrada. Em portaràs més. M'ha agradat, això. Em portaré més. La pròxima potser la moto aquàtica del Javi Miguel. Li deixem parella, aquesta. Però avui, Javi Miguel, no... Ara ens posem seriosos. Deixem ja dels riures, perquè el que explicarem és informació, és veritat, això ha passat... No és tan vintage. No és tan vintage. M'has dit una mica vintage. No, això estem parlant d'uns mesos. Anem a parlar d'aquesta llegenda que deia urbana del vestidor del Barça, els jugadors, si realment veten o no veten fitxatges. Vens a parlar concretament de dos casos que sí que ha passat, amb dos jugadors. I de quin mercat estem parlant? De quin mercat de fitxatges? Doncs aquí, al mercat d'hivern de fa 8 mesos. No estem parlant de fa ni 2, ni 3, ni 4, ni 5 anys. No estem parlant de Johan Cruyff, no. Gener de 2023. Correcte, gener de 2023. A veure... Comencem per un, el primer, a veure. Primer. Anem a situar-nos. Estem al mes d'octubre, d'acord? Abans del mercat, eh? Abans del mercat, en octubre del 2022. Llavors, el Xavi es dona compte que el Kessié... sí que és un migcampista que l'està funcionant en algunes coses, però no és el jugador amb la pilota que ell necessita per donar continuïtat al joc. Necessita peloteros. I que sí, el caràcter de pelotero no el té. Evidentment, ja sabien el que fitxaven, però tenien una esperança que es podria adaptar més ràpid i no s'estava adaptant. Llavors, busquen en el mercat. Busquen en el mercat dient, a veure, un jugador... Opcions, a veure, què podria? Si pot ser... que conegui una mica què és el Barça, doncs millor. I rastrejant el mercat, al Xavi se li acut un nom que diu, escolta, per què no? Que és l'Artur Melo. Artur Melo. Que així de cop, no? Dius, t'espantes, no? Dius, Artur Melo, perquè... Artur Melo és el brasiler. Home, el brasiler, perquè clar... Perdona, Artur Xavier. Artur Xavier, vull dir. A veure, estava jugant al Liverpool, no estava tenint molta continuïtat amb Klopp, i el Xavi... li agradava com jugava, li agradava, li considerava que podia ser una opció. A més, penseu que arrossegàvem el tema Pedri. De la temporada, sí.
cau cada temporada aquella i, clar, tenia una mica de por de buscar un pelotero, no?, pel mercat d'hivern, com sigui. Llavors, va preguntar-li a Sergio Busquets per què. Perquè Sergio Busquets era el capità, perquè Sergio Busquets coneixia el jugador, i li va dir, escolta, a tu què et sembla? Què et semblaria, si, no? Si, tu, si vingués, clar. Si et truquem i vinc... I el Sergio Busquets va posar una cara una mica de... Como que no. No l'acabava de veure. I aleshores el Xavi li va preguntar, però futbolísticament funciona? I diu, sí, però té una vida una mica desordenada i potser això afecta el vestidor, que tenim un vestidor massa jove, amb jugadors molt joves, i això potser no és bo, una vida tan desordenada que arribi dintre del vestidor. Aleshores el Xavi es va quedar una mica aturat i, clar, i això, evidentment, no va ser la decisió que va... aturar, no, i, perquè a més clar. A més es va lesionar, o sigui, al cap de 15 dies d'aquesta conversa va rebre, bueno, el va lesionar i es va operar, llavors ja evidentment es va tancar qualsevol porta, però sí que és cert que el Sergio Busquets va posar una mica, va aturar la idea de Xavi, Xavi ja quan li va explicar això ja va posar més bueno, pues buscarem un altre, perquè si aquest no està tan clar o desestabilitza el vestidor, doncs no m'interessa. Home, jo, Artur Melo... Una mica Neymar. Pensem també, quan aquest estiu ha sonat Neymar, sí. Si Xavi era tan rotund amb el tema Neymar, no era per una qüestió futbolística. Futbolísticament, Neymar és un crac. Era perquè tenien por de que s'estabilitzés el vestidor amb gent tan jove. Doncs amb l'Artur Melo, el Sergio Busquets va fer aquest comentari i... I es va acabar. És cert que quan va estar aquí Artur Melo es va parlar molt de la seva vida fora del camp. Home, estava lesionat, va anar a esquiar quan estava lesionat. Va tenir un accident de cotxe... Va quedar per a Frugell, no? Aquest me'n recordava. Des que va marxant i a la Juve ni al Liverpool. Res, sap greu, perquè realment quan va arribar és que això... Aquí va aterrar molt bé, però no va tenir continuïtat i es comentava això, que... Tenia una vida dispersa. No era un tio molt rigorós en l'entrenament ni en la disciplina. Però mira, Xavi el tenia allà al cap. Sí. Ara Busquets va dir... Busquets va dir millor que no. Per tant, un. Un. Busquets, beta, diríem, a Artur Melo. Però n'hi ha un segon encara. Hi ha un segon també, mercat d'hivern. Sí. Sí. Aquest no va ser tan taxatiu. Uh-huh. No va ser tan taxatiu, però estem parlant d'un jugador... O sigui, la mateixa situació que teníem amb el migcampista. Sí. Sí. No teníem lateral dret, perquè, clar, Sergi Roberto no acaba de funcionar, Koundé sí que està funcionant, però no podia jugar. Van voler fitxar Cancelo. Correcte. Ah, sí, és veritat. Però, abans d'aquest nom, hi havia un altre també sobre la taula, que era Benjamin Pavard. Un central que també pot jugar lateral dret, li agradava molt a Xavi. Campió del món en França. Correcte. Dos gols ahir a la França-Escòcia. I amb el Bayern, doncs, estava així una mica... Clar, era una... un nom més complicat encara que Artur Melo, perquè Artur Melo sí que havia una opció en el tema del Liverpool, aquí era molt més complicat. Artur Melo volia venir ell, al Barça. Sí, aquí era més complicat, però es va... D'aquests noms que es posen sobre la taula, opcions. I aleshores, qui el coneixia? Doncs els internacionals francesos. Koundé i Dembélé. I Dembélé va agafar la paraula quan li van preguntar què li semblava i va dir que... ahir, personalment, no li semblava una bona idea que vingués Pavard al Barça, al vestidor. I, clar, es van quedar... Perquè, clar, aquest quasi mai es mullava en res. Clar. I diu, i ara? I ara per què ho diu? No, allà al vestidor crea problemes. És un tio conflictiu. La gent no li parla. I es van quedar una mica... Què dius? Diu, no, sí, millor... Si m'ho dieu a mi, em pregunteu a mi, jo no el fitxaria. Llavors, un altre jugador que, evidentment, no és la decisió per la qual van decidir no que no vingués, però, clar, van tenir en compte que sembla ser que Benjamí Pavard no és un bon company, o almenys Dembélé no el considera un bon company. I es va... Bueno, al final tampoc va venir, bueno, perquè al final, com diu el Xavi, l'opció era Cancelo, sí o sí, però, bueno, va haver problemes, no se sap encara per què, perquè un diuen que va ser un, l'altre diuen que l'altre, això és un lío patatero, però, bueno, al final ja ha arribat, no? I per això dic que aquest, bueno, la temporada passada, dos jugadors, per una o altra raó, van decidir donar la seva opinió i home, si són opinions així, condicionen. És a dir, Busquets va dir no Artur Melo i Dembélé va dir no Pavard. A mi em condicionaria més la de Busquets que la de Dembélé. Evidentment.
Sí. I jo crec que Xavi, en el fons, també, no? Sí, jo, jo crec que Pavard sí. hauria de ser un nom que dius, bé, i home, ja et diuen això, dius, ostres, no sé, correcte, home. Doncs ja no ajuda, no? Però, és evident que si tu dius un capità i Sergio Busquets li agafes al peu de la letra, si tu diu Dembélé, t'hi diu molt bé, gràcies. Següent. Clar. Diu, bueno, és la teva opinió, me sembla bé. No. Pavard, que has fet molt bon fitxatge, eh? Acaba contractant el Bayern, un jugador que pot jugar a lateral i de central. Sí, sí. O sigui, primer nivell, eh? On para el Dortmund, anar? A l'Inter. A l'Inter, sí, està jugant a l'Inter. En França va marcar dos gols contra Escòcia, jo crec que un jugador... Segur que no seria... No l'haurien tingut tan a mà el fitxatge com segurament Artur, que si haguessin volgut venir. Jo crec que si no s'hagués lesionat, podia venir. Podia venir, però amb aquest condicionat de que ja amb el Sergio Busquets ja dient això, el capità dient això, estava bastant aturat el tema. M'ha escrit un missatge al Salmo, m'ha enviat. Sí, ha sonat. Ha sonat, eh, que sí? És que estàvem pendents perquè sabeu que hi ha la reunió, va haver aquesta reunió entre els socis i el Barça, els socis que demanaven canviar l'assemblea, i m'ha dit, espera, perquè et vull explicar una cosa d'aquesta reunió, com va anar, perquè hi ha malestar al Barça amb aquests socis. I... Ja ni es presenta, no? O sigui, no, ara envia notes de veu. Normalment fa tard. I mira, espera, doncs ara posaré la nota de veu, perquè ja dic, mira, no es presenta i em poso la nota de veu, a veure. Apa, un petó. Un petó? Bueno. És el final de la nota de veu? A veure un moment. És un petó, només? Todeleski, què dius? Escolta, a veure. És que em diu Todeleski, sí. Abans, efectivament, després d'haver parlat amb gent, molt malestar al Barça, i és més, de fet, hi ha hagut trucades en aquestes darreres hores del Barça cap al grup de socis per queixar-se de l'actitud que havien tingut. Van ser atesos una hora i quart a les oficines del club, no hi havia representants directius, ni Romeu ni Maria Elena Fort, però no ha agradat que quan va acabar aquesta reunió, doncs el grup de socis sortís davant dels mitjans de comunicació i es queixés del que se'ls havia explicat. I una segona qüestió damunt la taula, per assegurar-se que no hi haurà impugnació de l'assemblea, perquè en cas de fer-ho això voldria suposar també una impugnació dels comptes de l'entitat, i això ja és una qüestió molt més delicada. Però a mi, pel que m'han explicat des del grup de socis, això no va per aquí. En resum, que vam parlar de l'assemblea, vam parlar de l'espai Barça i vam parlar de la situació econòmica, però sense gaire profunditat. Vale? Apa, un petó. Ah, i ja ho t'he fet, eh? Ja està, ja ha entrat al Barça. Això seria un podcast dins d'un podcast, sí, no? Exacte, és un podcast dins d'un... Todeleski, és que em diu Todeleski. De Tudel em diu Todeleski, per això. Doncs sí, malestar al Barça. Bé, de fet, el vicepresident econòmic Eduard Romeu ja va dir que no es tornaria a reunir amb aquests socis, sabeu els socis, eh? Jaume Llopis, bé, totes les... Crit Valent... Medina, perquè demanen més explicacions i al Barça doncs, no li agrada que aquests socis ho vagin explicant als mitjans. L'assemblea no canviarà, serà telemàtica, jo crec que això, que amb aquesta junta com a mínim es quedarà. Alguna cosa va dir la porta de la imputació, no? Al sí. Cas Negreira. D'això sí. D'això... Amb gent o sense gent al davant, el discurs presidencial de l'assemblea, alguna referència d'haver-hi, dic jo. Segur que la farà, però la farà com una mica com va fer la roda de premsa, no? Que sempre som nosaltres les víctimes, una mica... És possible. Però vaja. Doncs bé, el Salmo Riquet ja n'és presenta i ens envia aquestes notes de veu. Hem parlat d'aquestes llegendes urbanes, de fitxatges que no van poder ser, i ara jo crec que hem de començar a mirar ja una mica cap a fitxatges més cap a present i futur. Vitor Roque. Vitor Roque. Vitor Roque. Jo vull coses de Vitor Roque. Vitor Roque. Vitor Roque és sobretot futur. Però el que t'explicaré té un toc vintage. També, oi? Que mira, que us heu posat perquè, tots vintage. Perquè tu. Ve del passat i perquè el Javi i l'Oriol segur que els recorda un dels mundials de la seva vida. Mundial 94. O sigui, ara us explicaré la persona que va parlar-li al Barça per primera vegada de Vitor Roque. Vitor Roque té 18 anys, és molt jove, no hi era, el 94? Això fa un parell d'anys. Carai. Aquesta persona, exjugador, brasiler, campió del món el 94, amb Romario i companyia. Esteu mirant aquí. Esteu mirant molt atentament. N'hi ha 23, eh? Sí, home, n'hi ha molts. Va ser que recordem amb molts, sí. Algun, va.
Qui va marcar contra Holanda? Tu que ets sempre molt pro-holandès. Dic Holanda perquè... Branco de falta. Branco. Bebeto. A la primera. Golaç de Branco. Bebeto i Romario, crec, no? Sí, és el dia que el Bebeto fa... 3-2, partidàs. Els quarts de final. Doncs Branco, que era lateral esquerre i jugava aquell partit perquè havien expulsat Leonardo als vuitens de final contra els Estats Units i ja es va quedar amb la plaça de lateral esquerre fins a la final i la victòria. Branco és... que ara sembla al quadrat, perquè s'ha engreixat moltíssim. Sí o no? Sí, és coordinador de les categories inferiors de la selecció brasilera, de la Confederação. Mm. I Branco, a la vegada, és molt amic de Deco. No sé d'on ve aquesta relació, ho desconec, perquè no han coincidit en cap equip, però vaja, d'alguna banda es coneixen i tenen molt bona relació, són molt amics. No? De... De com la Federació Brasilera tampoc tenia gaire contacte, perquè ell va ser internacional per Portugal. Però vaja. Bé. I a Brasil no va jugar mai, Deco? A Brasil va jugar, sí, però és que és d'una generació molt diferent. Que el coincidís al mateix club. Vaig mirar i no van coincidir. Però vaja, vés a saber. Mm-hmm. Això, bé, ja intentarem descobrir-ho, però vaja, el fet és que són molt amics. Aquest no és el tema. I fa dos anys, Branco ja tenia observat a Vitor Roque de les inferiors brasileres i Deco va començar a treballar pel Barça com scouter a Sud-amèrica. Abans va ser el director esportiu del Barça, que és el càrrec vigent que té a l'actualitat. Doncs en aquell moment... Fa dos anys, ara mateix fa dos anys, o he fet dos anys recentment, Branco, en una conversa amb el seu amic Deco, li va dir que s'havien de fixar, que havia de recomanar pel Barça Vitor Roque, que només tenia 16 anys, però que feia molt bona pinta, i que si fos per ell, fins i tot, estava per sobre del nivell d'Hendrick, que és l'altre jove brasiler, més o menys d'aquesta generació, i que ha acabat fitxant pel Madrid. Va fitxar pel Madrid ara fa un any. Doncs és Branco... O sigui, el descobridor de Vitor Roque del Barça... No és Deco, és Branco. Sí, home, com a càrrec al Barça és Deco, però qui l'ajuda a descobrir-lo i li diu aposta per ell que no t'equivocaràs és Branco. Doncs Vitor Roque, ara si ve el gener. Ara tindrà Ancelotti, a lo millor dintre d'un any, el Vitor Roque. Sí. És veritat. Que no oblideu que el Xavi va rebre una trucada per entrenar la selecció brasilera. Això com va ser? Abans de venir al Barça. Oh. I va dir que no. Va dir que no. Perquè volia venir al Barça. O sigui, era... perquè tenia el seu primer objectiu era venir al Barça. I clar, de sobte, que t'ofereixin la selecció brasilera després del Mundial. Mm. Després del Mundial, ell agafar les regnes de la selecció brasilera i li van oferir quan estava a Qatar. I va dir que no, perquè ell el que volia era entrenar al Barça. Però ara tindrà Ancelotti, el Vitor Roque. Bé. O sigui que... no és una bona notícia pel Barça, que Ancelotti estigui allà, no? Perquè si hi ha promeses brasileres que despunten... Que avisarà el Madrid, vols dir? Que no li recomanin al Madrid. Però a més ja no es pot fitxar més jugadors del Brasil joves i el Barça... El Madrid té molt controlat el mercat brasiler per Juni Calafat, que és una mica el secretari tècnic del Madrid, no? El Barça amb André Curí. També el de controlar. Sí, és l'únic que l'ha fet un perfil... Home, per ara Vinícius i Rodrigo, déu-n'hi-do. Últimament, ja que dic que estan encertant bastant, eh? Fem nosaltres la llista de brasilers o no? Els últims, últimament. No. Sí. Va, escolta, ja que parleu d'Andorra... Remata-ho. Jo he dit també que parlaríem de Nico Williams. Nico. Nico Williams, de l'Atlètic Club, que s'està parlant molt. I és cert que al Barça hi ha hagut un interès amb Nico Williams, és cert que... ha parlat el Barça, hi ha hagut converses amb el seu agent de Nico Williams, però aquestes converses es van produir fa temps, jo diria, fa uns mesos. Perquè ara mateix, jo diria que l'arribada de Nico Williams al Barça, si diem que està aturada o més aviat congelada, no ens equivoquem. Perquè Nico Williams, la persona que fa totes aquestes converses, és Mateu Alemany. Mm. És bastant el perfil de fitxatge que buscava Mateu Alemany. Jugadors que... oportunitats, que deia, que estaven a punt d'acabar el contracte. Nico Williams acaba el contracte aquest estiu. A veure si no renova. A cost zero. Llavors pots negociar més fàcilment per fitxar. I Mateu Alemany sí que havia tingut converses amb el seu entorn del jugador. No sé fins a quin punt i si van arribar a algun acord. Però el cas és que ara mateix el Barça el que diu és que Nico Williams no estan pensant, no és una de les seves prioritats, perquè la prioritat del Barça és què fer amb els Joaus, perquè si surten bé has de mirar si aconsegueixes una altra cessió o si els has de comprar, que això estem parlant de molts diners. I després hi ha un altre factor. Què passa amb Ansu Fati? Perquè Ansu Fati, a final de temporada, el Brighton segurament s'acabarà la cessió i tornarà.
i en principi, en funció de com torni Ansu Fati, quina temporada hagi fet, doncs tu aquí tindràs un problema o una sort, si li ha anat molt bé. Però si no li va gaire bé, què passa, ara què passa mateix, amb Ansu Fati? Ara mateix, els plans és una nova sessió. Una nova sessió d'Ansu Fati? Ara mateix. Un traspàs, si algú ofereix molts diners, no? Correcte. Però oferim molts diners, estem una altra vegada com l'estiu passat, i és molt difícil que t'ofereixin més diners per Ansu Fati. Potser hi ha menys diners dels que t'esperaves l'any passat i que ja anirà baixant. Però si tu hi arriba un dia que tires la tovallola per Ansu Fati, qualsevol quantitat que et donguin que estigui més o menys bé, al final acabaràs acceptant. El que està clar és que la venda l'any que ve és menys traumàtica que aquest estiu. Sí, sí. Perquè cada any que estigui fora serà menys traumàtic la venda. Sí, sí. I com diu el... A l'Uri és possible, sí. És possible la venda. Dius que la gestió de Nicola va fer... Has esgotat el temps del Barça reservat. Si en vols més, busca'ns en un altre episodi.